Anem a parlar de ciències naturals. A les 9:30 des de matí, ja ha passat mitja horeta, els nens ja han arribat a classe. Han de continuar amb un projecte que han anat desenvolupant durant dies, que és d'estudiar els ocells. Com podem aplicar aquest material que tenim aquí, de Lego, com el podem aplicar dins d'un projecte o dins d'un moment concret de les ciències naturals i amb una temàtica molt concreta com serien els ocells. Anem a identificar les parts d'un ocell, l'estructura òssea, les articulacions, els tendons, fent una construcció en Lego. Però una construcció Lego no estàtica, sinó que se mou igual que se mou un ocell a la realitat. Doncs no sé, anem a xerrar. Aquestes peces, en què se poden identificar? En els ossos. Està clar, són peces molt resistents que el que permeten és crear l'estructura. Però aquestes peces no estan connectades a la vida real, sempre hi ha d'haver una connexió. Doncs anem a utilitzar el que seria una peça d'unió. Ja tenim les articulacions. Amb això de moment, estructura òssea, articulacions, però necessitam més parts, com podrien ser, per exemple, els tendons. Els tendons, l'equivalència dins d'aquesta caixa, podrien ser els elàstics, que col·locats convenientment ens permet recuperar el moviment que se pugui fer inicialment. Però què més necessitam? Necessitam músculs. Els músculs són els que generen el moviment, que gràcies als ossos, les articulacions i els tendons possibiliten que un ocell voli. Anem a veure on tenim els músculs en aquesta caixa. En el motor. El motor és la peça clau per generar qualsevol tipus de moviment. Doncs aquest motor se pot connectar. Però aquest motor també li podem acoplar altres peces, com podrien ser els engranatges. Les estructures òssees no són estructures aleatòries, sinó que estan pensades per en el mínim esforç per generar el màxim moviment. Utilitzaríem engranatges per poder multiplicar o desmultiplicar la força que ens genera el motor. Tot això ens permet tenir ja una idea bastant clara del que podríem fer. Però anem a afegir nosaltres, igual que els ocells, igual que tots els éssers vius, tenim unes capacitats que no ens en donem compte, però són meravelloses. L'equilibri, el sentit d'orientació. Traslladat una màquina a quines? Utilització de sensors. Per exemple, aquest sensor, un sensor d'inclinació, vendria a ser com l'equilibri, com l'orientació que tenim els éssers vius. Doncs, amb un motor, amb un sensor d'inclinació, ja podem començar a desenvolupar un ocell que quan s'inclini cap a baix, és a dir, que durant el seu vol s'atraca a la superfície, necessita generar més potència per poder controlar el vol. Se podria programar a través de lo que seria la unitat central, en aquest cas seria l'equivalència en el cervell. Connectam el nostre sensor en el cervell, connectam el nostre motor també en el cervell i, segons l'inclinació que tingui l'ocell, el que farien seria donar-li més potència o menys potència en el motor, que aquest motor seria el que generaria un moviment que, fent una construcció adequada, simula perfectament el moviment de les ales d'un ocell. Això és un exemple, però no un exemple d'una extraescolar, d'anem a passar una horeta a sort baixa, no. Això és un exemple que se complementa en tota la feina que s'ha fet durant l'espai curricular, un complement que junta tot el que s'ha pogut estudiar i ho junta en un moment molt divertit, en un moment d'utilització d'un material que aparentment és només per jugar, però que ens permet simular articulacions, tendons, cervell, sensors, és a dir, equilibri i motors que podrien ser els músculs.